Això ha quedat la que fins avui era la casa d'en Àngel. Aquest és el primer desnonament que s'hi produeix, però una desena de llogaters han rebut ja notificacions per desallotjar per al mes de maig. N'Àngel feia 6 anys que pagava un lloguer i diu que avui se n'han temut pels veïnats. Nada, a los demás les han dado, les ha llegado, o sea, papeles así, pero a mí no. Y han cogido, le han cerrado todo. Una quinzena de veïnats indignats han acudit a l'Ajuntament de Palma. Han aconseguit un allotjament temporal per en Àngel i una citació per demà a la regidoria de serveis socials. Yo lo que quiero es un remedio de que nos ayuden y una solución. No soy yo sola, sino que es todo el vecindario que tengo. Y hay niños pequeñitos también. Ja fa una setmana que es constituïren com a plataforma per reclamar a les institucions poder viure a un lloc digne. Una de les veïnades ens mostra el contracte que els feia el policia local detengut per arrendament il·legal. Alguns membres de la plataforma d'afectats viuen en aquest habitatge del carrer Pare Miquel Mir. Dins el que és aparentment una planta baixa, hi ha 9 infrahabitatges on els moradors paguen entre 400 i 600 euros mensuals. Aquí un dels residents ens mostra com damunt del llit hi ha un escalfador d'aigua i cables que posen perill qui dorm aquí. ¿Quién nos defiende a nosotros? Pedimos a las autoridades que vengan en auxilio a nosotros, porque sí se comprometieron con nosotros a que iban a hablar con nosotros, iban a resolver esta situación.